Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Miramar prohibeix el bany a la platja després de detectar nivells de contaminació en l'aigua de la mar. Continua la polèmica per les passarel·les dunars a la platja d'Oliva. S'imaginen anar a París i no poder pujar a la Torre Eiffel per motius sanitaris? Salvant les distàncies, això és el que ha ocorregut durant el dia d'avui als turistes que estan passant les seues vacances a la platja de Miramar i que no han pogut banyar-se en el mar perquè s'ha detectat en l'aigua elements que la fan no apta per entrar en ella les persones. Ho han pogut veure en la nostra web radiogandia.net. Fotografies en la platja de Miramar totalment precintada per la policia local i amb cons que impedeixen el pas de gent a la zona de bany. La veu d'alarma ja ens va aïr quan les analítiques periòdiques que es realitzen en la costa detectaven uns índexs de contaminació incompatibles en el bany. No obstant això, a l'haver bandera roja, no va ser necessari precintar la platja, però durant esta jornada s'han instal·lat estos elements per evitar que acabaren entrant a la mar els banyistes. L'alcaldessa de Miramar, Pilar Peiró, ha explicat que l'entitat pública de sanejament d'aigües residuals de la Comunitat Valenciana, la EPSAR, fins i tot ha realitzat anàlisi per a veure si la contaminació de l'aigua de la mar es devia a algun abocament de la depuradora, però s'ha descartat que siga esta la causa. La realitat, indica Pilar Peiró, és que no han sabut de ben cert quin ha sigut l'origen d'aquest abocament i tot indica que hagi pogut ser alguna gran embarcació que hagi llançat algun tipus de fluid en alta mar i que finalment ha acabat en la costa. Assegura Pilar Peiró que és la primera vegada que han de prendre una decisió tan radical com tancar la platja, però que la gent ho ha entès, ja que era una qüestió de salut, i han agraït que s'hagi adoptat esta mesura extrema. Si la setmana passada el govern d'Oliva, conformat per Projecte Oliva i UCIN, qualificava d'inviable el projecte de passarel·les dunars a la platja d'Oliva, avui el Partit Socialista, des de l'oposició, afirma que sí és viable. Els socialistes Quino Calafat i Anna Morell han comparegut en roda de premsa per a explicar els detalls que, segons indiquen, donen la viabilitat del projecte de passarel·les dunars. Recordem que en la passada legislatura formaven part del govern i gestionaven les àrees de turisme i la vicealcaldia. Segons apunten els socialistes, després de mesos de gestió van aconseguir el vistiplau del Ministeri de Transició Ecològica per a rebre la subvenció de 2,4 milions d'euros dels fons Next Generation, una quantitat que ja està en el banc del consistori d'Oliva. A finals de desembre, el Ministeri aprova que Oliva va tindre aquest projecte aprovat per a tirar-lo endavant. Automàticament, el Ministeri traspassa o té que traspassar aquests fons que té a la Conselleria i la Conselleria es té que donar a l'Ajuntament d'Oliva. I els diners rebem el 12 de juliol. És a dir, tota la documentació necessària que hi havia que tramitar fins a aquest dia està en l'Ajuntament. Tant Calafat com Morell han expressat que el projecte que van presentar i que ha rebut la subvenció es basa en dues actuacions. D'una banda, unes passarel·les transversals que conservarien les dunes. Per altra, una passarel·la longitudinal que se situaria per damunt de la línia de servitud de trànsit. Segons la llei, expliquen els socialistes, sí que es pot construir un passeig sobre aquesta línia. D'aquesta manera, seria innecessari expropiar els terrenys de la zona. Sí que està permès i sí que veu molt bé la Generalitat Valenciana que es construïsca en la servitud de trànsit sense cap tipus d'expropiació aquest passeig marítim. Perquè torna a incidir en la servidumbre de trànsit que per molt que la titularitat del sòl siga pública o privada, per molt que siga privada, no hi ha expropiació, és una servitud. Aquesta servitud de trànsit està reservada i un de, per als peatons, per a que la gent camine. I un dels usos permesos és el passeig marítim. Un
Un dia més continuem amb les reaccions a l'aprovació per part de la Generalitat de la declaració d'impacte ambiental de la CB60, la prolongació de l'autovia del Morquí a la Safor. En este sentit, Compromís a Forma i Digna ha ratificat en l'assemblea celebrada a Palmera la seva oposició frontal al projecte bàsic. A més, l'assemblea acordava fer costat a la plataforma per defensa de l'Horta de la Safor en totes les accions que l'entitat acorda realitzar. Diversos alcaldes de la comarca, a més de la presidenta en funcions de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, Assunta Domínguez, així com la militància i simpatitzants de la formació nacionalista, rebutjaven de ple el document a l'entendre que perjudica greument i de manera irreversible els interessos de la comarca. Però també ahir per la vesprada es celebrava per part de la Plataforma per Defensa de l'Horta de la Safor una assemblea en la qual s'acordava, una vegada es publique oficialment la declaració d'impacte ambiental de la CB60, poder iniciar ja els tràmits per la via judicial per a oposar-se a la seva construcció. Un dels representants d'este col·lectiu, Rafa Terol, ha explicat que se senten recolzats en les seues pretensions i que ja han compromès els seus suports a alguns ajuntaments i institucions. Per cert, Terol adverteix que la nova carretera es planteja com una via d'eixida més per a Gandia, sense tenir en compte l'afecció que genera en el territori de la resta de poblacions de la comarca. La comarca de la Safor tindrà un representant al Senat. Este matí, el plenari de les Corts Valencianes ha aprovat el nomenament com a senador territorial de l'olivenc Enric Morera, qui ha sigut precisament president d'estes Corts en les últimes dos legislatures. Un nomenament que no ha estat exempt de polèmica i que ha provocat en la coalició de Compromís una important fractura entre Més Compromís, el partit de Morera, i Iniciativa, el partit de Carles Mulet, anterior representant dels nacionalistes al Senat. El polític d'Oliva ha llevat ferro a esta polèmica i afirma que no s'ha incomplit cap acord. Respecte a les seues prioritats com a senador, estan recuperar l'agenda valenciana, posant èmfasi en l'infrafinançament que patim els valencians, compensar la falta d'inversions públiques territorials, com podria ser, per exemple, el tren Gandia-Oliva-Dénia, i altres aspectes socials, com, per exemple, el dret civil valencià. El Proinveni Units pel Bàsquet de Gandia ja té calendari per a la pròxima temporada. La lliga començarà el cap de setmana del 30 de setembre i 1 d'octubre. L'Units s'estrenarà com a visitant al pavelló del nou bàsquet Xàtiva. L'equip d'Alejandro Mesa formarà part del subgrup EB, el mateix de l'última temporada i que està format per 13 equips. En el global de la categoria hi ha 138 clubs que lluitaran per 6 places d'ascens a la LEP Plata. L'objectiu de nou és poder jugar la fase d'ascens que es celebrarà entre el 9 i el 12 de maig. El conjunt gandia començarà la pretemporada el 16 d'agost i disputarà el primer partit amistós el 26 a Altea. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.